Saps quins són els millors productes per comprar aquestes setmanes? Menjar de temporada, consumir de temporada, és més saludable, és més econòmic i no contamina. Però què hi hem de posar dintre el cistell de la compra? Per sortir de dubtes, primer mirem al cel. Eloi, com tenim el temps? A veure, hem tingut de fredes i de calentes aquests últims mesos. Molta pluja a l'hivern, ventades fortes també les últimes setmanes que han malmès alguns cultius, ha entrat l'aire fred i ha provocat alguna glaçada en alguns racons de Catalunya i ara també hem tingut una calorada intensa a la primera quinzena d'abril. Més del normal, per sobre del normal? Sí, hi ha hagut dies que hi ha hagut valors 10 graus per sobre del que és 10 habitual. graus, benvinguts al canvi climàtic. És això. Què ens espera per les properes setmanes? A veure, els pronòstics estacionals marquen un maig en temperatures normals o un palet per sobre i també el mateix amb la precipitació, i un juny que sí que hauria de ser més càlid, però sempre amb tempestetes que vagi fent, com a mínim aquí a Catalunya. Aigua i calor. Perfecte, doncs amb aquesta informació, ara sí, anem a mirar com omplir el cistell de la compra. Els carbassons que podeu trobar a les nostres terres no són així, sinó així. Ara és el millor moment per plantar-los si voleu menjar bons carbassons aquest estiu. Eloi, confessa, has menjat meló els últims 6 mesos? Jo crec que per Nadal vaig menjar meló amb pernil un dia, però és que n'he vist durant tot l'hivern al súper. Jo no sé si era bo o no, però el que segur és que no era d'aquí, perquè aquesta és la pinta que tenen les meloneres avui al nostre territori. Per tant, no és el moment encara de menjar melons. Si voleu menjar un raïm que no hagi viatjat 10.000 quilòmetres, us haureu d'esperar, perquè, com veieu, les vinyes tot just ara comencen a brotar. Les pomes no es cullen fins al setembre, ara estan en floració, però com que es guarden amb càmeres, és un aliment que podem consumir tot l'any sabent que és de proximitat. En aquesta època de l'any comencen a arribar els primers pèsols i les primeres faves. Tot just està començant la temporada. També és un bon moment per seguir consumint escarola. N'hem estat menjant els últims mesos i comencen a arribar els primers enciams. El que s'acaba són les bledes. Portem mesos menjant bledes, però s'estan acabant igual que el coliflor. Si us agrada el coliflor, no trigueu molt, perquè ja no en queden gaires als horts de Catalunya. Igual que les carxofes. S'acaba l'època de carxofes. Encara queden algunes, però s'està acabant la temporada. Com diu la dita, qui menja de temporada té la salut i la butxaca curada. Deixa'ns un comentari si aquesta informació t'ha sigut útil i així en seguirem fent més.